Bé, les arts escèniques valencianes triomfaren anit als Premis Max celebrats a Pamplona. Afanador, l'espectacle de l'ontinyentí Marcos Morau, va ser el gran guanyador de la nit. 5 Premis Max i més alegries amb sabor valencià. L'obra Contra Anna de la Contrària és l'espectacle revelació i farra de la companyia Lucas Escobedo, el Max a millor espectacle musical. Y el Max es para Marcos Morau por Afanador. Fins a 5 vegades sentirem Afanador a nit, la fascinant creació de Marcos Morau per al Ballet Nacional d'Espanya. És el millor espectacle de dansa d'enguany i l'ontinyentí el millor director d'escena. Però també lloaren el vestuari, la il·luminació, la composició musical. 5 pomes que reconeixen l'abraç de la dansa espanyola i la contemporània que està recorrent el món. Content de rebre aquests 5 premis, especialment el premi a la direcció d'escena, que sol ser un premi que recau sobre la gent del teatre. I és la primera vegada, si no m'equivoque, que aquest premi va a la dansa. Jo, com a corògraf o director d'escena, estic orgullós d'haver rebut aquest premi, a banda d'haver rebut el premi al millor espectacle de dansa per Afanador. Contra Anna de la Contrària. Va ser l'espectacle Revelació, l'autoficció d'Alma García, que retrata l'anorèxia i que parla amb esta franquesa amb el Max a la mà. Hablemos de por qué todos los días, a todas horas, alguien se tira del balcón de su casa o se raja las venas porque no puede soportar más el dolor que lleva dentro. La FAM Produccions, per Ambulant. A la FAM de Vila-real li reconegueren a nit la tasca de producció. És la tasca invisible als ulls que fan en Ambulant. Els que estem també darrere i fem possible que les idees, les propostes, els espectacles es puguen dur a terme i després puguen tenir aquestes llargues gires. Farra, de la companyia Lucas Escobedo i La festa, les acrobàcies i la màgia són Farra, que és el millor espectacle musical d'enguany. La seva poma ja va entrant cap a Alacant. És un somni tenir això i jo crec que també és una clau per obrir portes a una gira encara més gran de la que tenim. Una fabulosa collita de pomes a l'esforç escènic. Ara som nosaltres els que hem d'omplir els seus patis de butaques.